compositor tortosí de mitjan segle XIX, poc conegut pel públic. Si el mestre Pedrell ho veiés, no s'ho creuria. Fa un segle va vaticinar, desenganyat, que la seva música no se sentiria. Ara les notes de l'òpera als Pirineus tornen a omplir el Liceu. És en versió concertant, en una edició crítica que recupera el nom original de Los Pirineus, cantada per primer cop en català al Teatre Barceloní, que la va estrenar el 1902. Aleshores va ser I Pirinei, en italià, com era preceptiu a l'època. 5 anys abans, el pròleg dels Pirineus s'havia estrenat a Venècia. Són només alguns detalls de les vicissituds que va passar Pedrell per veure-la als escenaris. No va ser fins al 1902 que es va representar a Barcelona gràcies als seus amics, especialment, molt especialment gràcies a l'Albéniz. L'Albéniz era un home que quan tenia 2 pessetes les donava als seus amics i el seu mestre el venerava, com el Granados, com el Falla, com el Gligini anglès. I és que per alguns l'obra de Felip Pedrell són els seus deixebles, els que van fonamentar la música espanyola del segle XX, Falla, Albéniz, Granados, Gerard. Però no eren els únics que veneraven i feien costat a aquest músic tortosí. Joan Gisbert, empresari tèxtil barceloní, va ser alhora mecenes i home de confiança de Felip Pedrell. Ja ha sigut una amistat de sempre i el meu avi ja va dir al meu pare al seu dia, ja li va dir, no deixis mai amb en Pedrell, no l'abandonis mai, perquè és una persona que et necessita. Miquel Gisbert va néixer poc després de morir Pedrell, però el lligam familiar amb el músic l'ha viscut amb passió. Reconegut internacionalment com a musicòleg, Pedrell no va tenir sort com a compositor. La família Gisbert va viure les dificultats de l'artista com a pròpies. D'aquells episodis en queden cartes i anècdotes i, sobretot, la sensació que Pedrell és un compositor encara per descobrir. Segurament molts de vostès recordaran el programa